En principi, la idea és establir una conversa amb la Gemma Lienas en el marc de la seva novel·la, El rastre brillant del cargol, i aquesta proposta neix de l'assignatura del màster en dificultats de l'aprenentatge i trastorns del llenguatge de la UOC, dins l'assignatura específicament de discapacitat, sobreadaptació intel·lectual i trastorns de l'espectre autista. La idea, com us deia, és una mica entrar en conversa amb ella per discutir i aprofundir sobre algunes qüestions educatives lligades també al personatge central de la novel·la que presenta Asperger i donar voltes sobre el concepte de diferència, etc. En principi no m'allargaré més. Jo sóc Assumpier, la professora responsable de l'assignatura. Us presento el Ramon Duch. Ramon és psicòleg escolar de la institució Balmes, a més de consultor de l'assignatura. Rosa Maria Miró és pedagoga de formació, treballadora de tutora d'aula dintre de l'Institut Balmes. I la Gemma Lienas té un currículum molt extens, faré un resum. Ha publicat més de 80 títols per adults, les novel·les d'Atrapa al mirall, El final del joc, Premi de les Lletres Catalanes Ramon Llull 2003, Una nit, Un somni i Vol nocturn, Premi Andròmina de narrativa 1987, per joves, que és l'obra més coneguda, El diari Vila de la Carlota, Premi UNESCO per la tolerància 2003. L'any 2008 va rebre pel conjunt de la seva obra el Premi Participando Creamos Espacios de Igualdad en la categoria d'Arte i Cultura atorgat pel Consejo de les Mujeres del municipi de Madrid. El 2010 va rebre pel seu paper en la literatura catalana de finals del segle XX i inicis del XXI i per la seva lluita feminista la Medalla Francesc Macià al Treball de la Generalitat de Catalunya. La seva obra ha estat traduïda a l'alemany, al brasileny, eslovac, francès, gallec, italià, portuguès, serbocroat, basc i grec. Per tant, diguéssim que tenim entre nosaltres una escriptora de renom amb la qual doncs, estem encantats de poder mantenir aquesta conversa. Comentar-vos també que ara en Ramon i la Rosa doncs, plantejaran una sèrie de preguntes a la Gemma i començarem aquesta conversa que tot seguit obrirem a dialogar amb vosaltres i amb les persones que ens estan veient per streaming des de casa. Comentar que les persones que estan des de casa, la manera d'introduir les preguntes és utilitzant aquest hashtag que apareix en pantalla, Gemma amb dues enes, no us oblideu. A mesura que vagin entrant aquestes preguntes, doncs jo les aniré llegint i anirem establint aquesta conversa a nivell amb les persones que esteu aquí i amb les persones que estan a casa. Per tant, Ramon, si vols començar tu mateix. Sí, hola, bona tarda als que sou aquí, als que ens seguiu des dels diferents punts de connexió. Gemma, estem encantadíssims de que hagis vingut i hagis respost a la nostra sol·licitud, el que et vàrem demanar temps enrere. Recordem, estàvem amb la Rosa Maria doncs, portant la consultoria de l'assignatura Discapacitat intel·lectual, trastorns de l'espectre autista i sobredotació intel·lectual dins del màster, l'Asun ho ha comentat, i aquest període d'octubre a febrer va coincidir amb la publicació d'aquest, que crec que és el teu últim llibre, o penúltim, sí. El rastre brillant del cargol. Vàrem llegir alguna informació en premsa i vàrem doncs, conèixer que es tractava d'un llibre on un dels personatges principals és un noi, en Sam, amb síndrome d'Asperger. I ho vàrem estar parlant i vàrem pensar, ostres, aquesta pot ser una molt bona oportunitat per fer l'acte de cloenda de l'assignatura. Així és doncs, com ens vàrem posar en contacte amb els responsables de l'assignatura i del màster i vàrem anar-ho concretant. Sabem també doncs, que bé, en aquestes últimes setmanes hem pensat també en la possibilitat, i així ho hem fet, d'obrir la convocatòria doncs, als estudiants d'altres formacions, no només d'aquesta assignatura, sinó a l'assignatura d'intervenció psicopedagògica en els trastorns del desenvolupament, que es fa dins dels estudis de psicopedagogia i també als estudiants del grau en educació social. Per la qual cosa doncs, tenim
l'expectativa que avui, no tant aquí, sinó sobretot a partir del seguiment en streaming, les persones que puguin estar escoltant i que participareu en aquest debat puguin ser força nombroses. Com et deia, ens fa molta il·lusió i estem molt satisfets per això, perquè recordem, quan vàrem començar l'assignatura del màster, vam fer un primer debat, en aquell cas doncs, virtual, a partir d'uns fragments d'una altra novel·la, que és una de les novel·les de més èxit, almenys aquí en el nostre país, que és Wonder. I ho vam situar en el sentit que parla d'una qüestió fonamental com és el tema de la diferència. Com en aquest nen, amb aquesta afectació tan i tan important a nivell de la cara, doncs, com se situa davant dels seus companys, del professorat, en general de les persones del seu entorn i com aquestes persones el veuen i pensen i diuen sobre ell. I vam pensar que hi havia molta relació entre l'August, el personatge central de Wonder, i en Sam, de la novel·la que tu has escrit. I és per això doncs, que ens va semblar doncs, que hi podia haver aquesta vinculació entre una i altra novel·la, entre una manera de començar i finalitzar l'assignatura que vàrem fer. Jo crec que és, per tant, doncs, una bona manera de començar aquesta conversa amb tu, justament plantejant o preguntant-te, si més no, per què? Perquè com sorgeix aquesta novel·la? Per què en Sam és un dels eixos de la novel·la i per què vas pensar en un noi amb aquesta particularitat? Bé, abans que res, moltes gràcies per convidar-me. Estic encantada d'estar aquí avui amb vosaltres i, a més, encantada de poder parlar del rastre brillant del cargol i de la síndrome d'Asperger. Per què se m'ocorre? Mira, les idees per escriure una novel·la surten de tot arreu. Pot ser una conversa, pot ser un tema, pot ser una imatge que veus, pot ser una notícia que llegeixes. En aquest cas és el tema el que em va interessar. De fet, a mi tot el que té relació amb el cervell, tot el que té relació amb la cognició, amb les emocions, m'interessa molt. M'interessa tant que a casa meva hi ha un pany de paret molt important que està ple de llibres de psicologia, psiquiatria, neurologia. De fet, sempre dic que quan torni a néixer seré neuropsiquiatra. És a dir, que aquest és un tema que m'interessa, el del cervell. I no és la primera vegada que tracto temes. Les meves novel·les giren al voltant molt sovint de la injustícia social o del conflicte amb un mateix o del conflicte interpersonal. Potser perquè m'interessa tant tota la qüestió psicològica. Per exemple, tinc un conte per adults que gira al voltant del trastorn bipolar. És un conte que surt amb un recull de contes arrel d'una marató de TV3 que es va dedicar a les malalties mentals importants, greus. Per tant, no és estrany que a mi se m'acudís aquest tema. De fet, no és la primera vegada que parlava ja d'aquest tema, perquè tinc una sèrie anterior a aquesta novel·la, que és per criatures més joves, on un dels personatges té la síndrome d'Asperger. Per tant, quan vaig escriure aquells llibres ja vaig pensar que en el futur n'escriuria un amb un protagonista més gran, amb un protagonista adolescent. No un preadolescent, com en aquests altres llibres, sinó un adolescent. I així n'és en Sam, amb aquest interès per la temàtica. És veritat també que és un problema que conec de la vora, perquè tinc una persona relativament a prop que té aquest trastorn, de la mateixa manera que el trastorn bipolar també m'interessava perquè tenia una persona amb aquest trastorn a la vora, i com que són temes que a mi m'interessen molt, doncs em generen tota la càrrega suficient perquè comenci a desenvolupar-se dins del meu cervell una història. Sí, m'agradaria, Gemma, que ens poguessis parlar, perquè justament un dels motius pels quals nosaltres hem cregut que aquest llibre era tan adient a l'hora de plantejar-lo per la seva lectura i el seu estudi en els alumnes era perquè introdueixes conceptes que, a més, diguem que en diversos moments del llibre diferencies bé, que és en relació a la diferència entre síndrome i malaltia. És una diferenciació que tu planteges.
conceptes com que discapacitat no és el mateix que diferència, i aquest ball que fas sempre entre quan expliques el que és més la particularitat i la manera de ser dels aspis, que tu anomenes així a la teva novel·la, i dels neurotípics. No? I ho planteges no tant del cantó de la dificultat en una o altra banda, sinó de la diferència. I em sembla que són conceptes que per nosaltres són molt valuosos, justament perquè habitualment sabem que tot aquest tipus de trastorn està més del cantó de la dificultat i del dèficit. Mira, començo per explicar-te una anècdota, una cosa que passa sovint, i és que jo vaig a fer xerrades molt sovint a instituts. Faig xerrades per adults, però també en faig per joves. I sovint vaig a parlar-los d'algun llibre que han llegit, però no els hi parlo del tema, sinó que els hi parlo de com escric una novel·la. I això em permet explicar-los, doncs, fer un recorregut, no? Breu, perquè en una hora no hi ha temps a massa, però els faig un recorregut d'on surten les meves novel·les, com teixeixo tot l'argument, com treballo els personatges. I sempre que faig això, m'entretinc una mica més en dues o tres que m'interessen, perquè jo els estic explicant el procés de creació, però aprofito per explicar-los alguna cosa que m'interessa molt, i m'aturo sobretot amb dos llibres. Un és el diari Lila de la Carlota, que ara no ve a tomb, i l'altre és el Rastre brillant del Cargol. I aquests t'explicaré per què m'interessa molt, perquè jo crec que, malauradament, a la nostra societat és molt habitual que a la gent, si no compleix els patrons que els estereotips diuen que hem de complir, siguin el terreny que sigui, són considerats estranys. I aleshores o t'uniformitzes, o si no passes a ser carn de canó per ser maltractat, perquè no t'entenguin. Aquest llibre, El rastre brillant del cargol, justament es diu El rastre brillant del cargol perquè fa referència a una metàfora, que és una metàfora que jo vaig trobar per internet, perquè quan em documentava, o sigui, per cas després en parlaré més, però quan em documentava vaig trobar unes memòries d'un home que es diu Leo Caracol, que és un xilè que explicava coses com a adult sobre la seva vida com a aspi. I feia aquesta metàfora. Jo em vaig posar en contacte amb ell i li vaig dir que m'agradava molt i que volia utilitzar-la, perquè ell deia, els Asperger són com els cargols. Si, com que no els agrada massa el contacte, si els toques, amaguen les banyes. Si els toques una mica més, es posen dins de la closca. Són uns éssers lents. Però, si t'hi fixes bé, deixen un rastre. Ella deia una barba brillant, el que passa que vaig pensar, si li poso la barba del cargol, no se'l comprarà ningú, el llibre. En canvi, el rastre brillant suggereix més el que jo volia dir. Jo crec que pràcticament tothom, per no dir tothom, deixa un rastre brillant si ets capaç de veure'l. El problema és que portem una mena d'orelleres que fan que només veiem, vulguem veure la gent que està tallada pel mateix patró. I és clar, això ens empobreix terriblement. I això jo els explico als nanos, quan vaig a fer xerrades, però els dic, per exemple, que els Asperger tenen una manera molt novedosa i molt particular de resoldre les situacions, perquè com que tenen una composició neurològica diferent de les neurotípics, doncs troben solucions molt diferents. Per exemple, els explico que a Dinamarca hi ha una empresa que fa jocs d'ordinador que només contracta Aspergers perquè són capaços de trobar solucions que els neurotípics no troben. Clar, quan els dic aquestes coses, tots els nanos em miren amb la boca oberta, perquè no s'ho haurien imaginat mai, però és que no s'ho han imaginat perquè no fem aquest esforç d'entendre lo valuós que és la diferència. I a mi per això m'interessa molt insistir-hi, i per això el llibre està enfocat d'aquesta manera. Sí, realment és posar en valor allò que, diguem, és la particularitat dels Aspergers. És molt interessant aquesta... Tu ara ens expliques una mica aquests processos que fas de com investigues per escriure els teus llibres, les teves novel·les, tots aquests processos que fas, doncs, per conèixer més a fons en relació als personatges, però és veritat que, a més ens parles d'aquest familiar proper, però
realment fas una descripció molt exhaustiva del que són les particularitats, d'aquesta manera tan particular, tan precisa del que és un ASPI, com es relacionen amb els altres, les dificultats a nivell social, com viuen les relacions amb la pròpia família, amb les dificultats en els entorns escolars. Tot això ho descrius amb una riquesa molt important. Quin és aquest procés que et porta a descriure aquest personatge del Sam? Jo vaig triar ser escriptora, entre altres coses, perquè ser escriptora em permet llegir moltes hores i dir que estic treballant, perquè llegir és la meva passió, saps? És que amb les altres feines no sé si pots llegir tot el dia, però amb la meva feina puc llegir, vinc a llegir psicologia sobre els Aspergers. Bé, el que et vull dir és que vaig, fins i tot m'ho he apuntat per si després voleu que us passi la relació de llibres, vaig llegir molts llibres, que ja n'havia llegit manuals sobre com és la síndrome d'Asperger o llibres per entendre't amb l'alumne síndrome d'Asperger, tot això em va anar molt bé, però jo em volia posar la pell del Sam, jo volia ser el Sam. Perquè volia ser el Sam, perquè volia que la gent quan llegís fos el Sam. I per tant necessitava saber no només com és un Asperger per fora, sinó com sent i com pensa aquest Asperger. I aleshores em vaig dedicar a buscar per tot arreu llibres que estiguessin escrits per gent que tingués la síndrome d'Asperger. I vaig trobar alguns llibres testimonials. Vaig trobar Nacido en un dia azul, vaig llegir Quiero dejar de ser un dentro de mí, vaig llegir Ma vie d'autiste, em vaig trobar en francès, en anglès, en català, en castellà, bueno, en català quasi cap, però em vaig trobar bastants, perquè jo necessitava no només la teoria, sinó també entendre les reaccions, entendre de quina manera es produeix el raonament per jo poder-lo traslladar. De quina manera, per exemple, la hipersensibilitat als sorolls o la hipersensibilitat als tactes pot afectar en una persona, necessitava entendre-ho per poder-ho transmetre. De totes maneres, us he de dir una cosa, que en el fons, jo quan escric un llibre sempre intento ser el meu personatge, o sigui, sempre em poso, jo dic que quan escric faig la cerimònia de la transformació, que és que em poso la pell del personatge abans de posar-me a escriure. I això us ho dic perquè a dins del meu cap, en la meva, diguem que tinc una... Un dia parlava amb el Carlos Ruiz Zafón i em deia, és que jo tinc, en el meu cap, tinc un arxiu de llocs i no em cal buscar planos i tal, els tinc. Jo li deia, doncs jo tinc un arxiu d'emocions, jo tinc un arxiu que algunes no les he viscut personalment, sinó que les he viscut d'una manera vicària, me les han explicat, però jo les he interioritzat i les tinc guardades. I aleshores, quan he d'escriure alguna cosa en què m'he de posar en la pell d'un personatge, no em costa trobar alguna d'aquestes emocions arxivades i extrapolar-la. Vull dir que, per exemple, tinc un llibre que és una novel·la sobre l'anorèxia i la bulímia. Hi ha un personatge, la protagonista, que és anorèxica. Jo no he tingut mai anorèxia, però jo he deixat de fumar. I moltes de les coses les pots extrapolar. I jo això és el que aprofito quan escric. I per tant, m'interessava molt poder entendre el Sam i poder-me posar en la seva pell i sentir i pensar com és el Sam, i poder fer que el lector o la lectora també ho sentís. Vaig veure pel·lícules, vaig parlar amb psiquiatres, vaig parlar amb la Rosa Calvo, amb la Noemi Balmanya, o sigui, amb psicòlegues. Vaig anar a passar uns dies amb un grup de nois Asperger que es troben els caps de setmana, que són de l'associació Asperger, i que es troben per fer activitat junts. I aleshores jo vaig passar un permís d'ells, els vaig explicar què volia i per què estava amb ells, i ells em van dir que em van acollir molt bé, la veritat, i vaig passar dos caps de setmana amb ells. Perquè jo volia això, adquirir el coneixement de què és sentir-se Asperger, què és que els altres et mirin com si fossis un bitxo estrany, què és que tu en un moment donat tinguis una reacció
perquè tens por o perquè no has entès una cosa o perquè estàs molt nerviós, i en comptes de tenir una reacció com la que té un neurotípic que es menjaria les ungles, tu potser et fregues el nas moltes vegades. I és el mateix que menjar-se les ungles. El que passa que, com que estem acostumats a veure com la gent es menja les ungles i no com fa així, doncs els companys diuen, ui, aquest està com una cabra. I això és el que jo volia explicar, que no és estar com una cabra, que cadascú té la seva forma de reaccionar davant de situacions que l'estressen, però que totes les reaccions són comprensibles. Perdona, hi ha un aspecte en relació a això que planteges, només volia fer esment a alguns detalls que apareixen en el llibre, perquè crec que aquesta idea de posar-se en la pell, que ho has aconseguit, i hi ha coses tan maques com quan el Sam explica que quan porta el pijama, el pijama és una peça que el consola. Em sembla que són aquells petits detalls que permeten pensar que realment no és algo que ve de fora el personatge del Sam, sinó que realment ell ho viu i ho sent així, i ho has pogut transmetre. Això, i no sé, hi ha molts detalls, jo també doncs, he anat apuntant moltes de les coses que em semblaven que podien ajudar a destacar això. Tenim coses com el tema dels sorolls, les llistes, però després també, per exemple, quan parla de la seva habitació, que és aquest espai de confort, de protecció, però com ha de tenir el llit perquè ell ha de poder controlar la porta. O sigui, aquells petits detalls que realment donen comptes, diguem, de la dificultat també que en aquest cas és a porta el Sam i les persones amb Asperger en relació a conviure en el món. Són dificultats importants que tenen i com en el cas del Sam les veiem amb certa facilitat, no? Com ell troba recursos a tot això. Sí. Sí, crec que és important dir, perquè l'altre dia que em van fer una entrevista a la ràdio i que era una entrevista que va tenir molta difusió i va trucar una persona per dir que... I jo li vaig agrair que intervingués perquè va dir sí, però no perdeu l'esperança, pares i mares, que teniu nanos amb Asperger, perquè són nanos que si s'han treballat psicològicament tenen moltíssimes possibilitats. I és veritat, això és una cosa que cal dir-la. En els Asperger els hi posem molt difícil, igual com a altres grups minoritaris, perquè és clar, estan en minoria respecte a com actuem i les nostres regles del joc els hi semblen absurdes, que moltes ho són comparat amb com ho farien ells. Però sí que és veritat que un entrenament psicològic els permet adaptar-se molt més a les regles que són generals. No sé si això serveix amb el que estaves dient. Abans de començar l'acte, parlàvem així, mentre preparàvem tot plegat, de la importància de la família en relació a aquest personatge. Recordàvem la figura de la Iris, la germana, aquest personatge entranyable que està al seu costat, que l'acompanya, que és còmplice de moltes de les situacions i vivències d'ell, també dels pares. Sabem que el rol, el lloc que té la família és fonamental perquè un noi, fins i tot en aquest moment, en el temps de l'adolescència, i amb aquesta particularitat, doncs, pugui fer un recorregut que sigui, doncs, que li comporti un benestar, una qualitat a la seva vida. És fonamental el tema de l'acompanyament de la família i per això també, paral·lelament, doncs, el que pugui ser, ara parlo ja des de la perspectiva professional, el treball amb els nois, amb noies amb situacions doncs, bueno, amb trastorns de l'espectre autista i aquest treball paral·lel amb la seva família, amb els pares. Són qüestions que, d'altra banda, en aquestes assignatures que et comentem que s'estan portant a terme des de la UOC, tenen un lloc també preferent en el sentit de que podem fer un relat, una descripció del que és el treball dins de l'etapa escolar, posem per cas, i sempre hi ha doncs, tot un bloc dedicat al que és el treball, acompanyament i suport a la família. Això són qüestions, d'altra banda, que en la lectura de la novel·la es fan molt evidents, no? Del que és aquesta vinculació d'en Sam amb els seus pares, amb la seva germana, i el que suposa també doncs, per ell
ells el dia a dia, l'acompanyament i la convivència amb en Sam. Sí, perquè no sempre és fàcil. De fet, no sempre és fàcil la convivència, sigui en general, amb neurotípics. Vull dir que, i més en els nostres temps en què tot és tan accelerat que això crea més tensió a la convivència. Jo evidentment crec que és molt important tota la xarxa familiar. Crec que és una pena que actualment les famílies siguin tan poc extenses, perquè a mi em sembla que les famílies extenses d'abans ajudaven més, sobretot quan hi havia alguna dificultat, perquè tu pots no entendre amb el teu pare o amb la teva mare o amb el teu germà, però quan més extensa la família, més possibilitats tens de que hi hagi algú amb qui et puguis entendre i que, per tant, allò sigui un suport important a la teva vida. Potser per això jo com a àvia he intentat estar molt amb els meus nets, perquè la meva àvia també va estar molt amb mi. Això no vol dir que no m'entengués bé amb els meus pares, però vull dir que era important tenir aquesta xarxa. Jo també he procurat que els meus nets ni netes la tinguin, aquesta xarxa. Sí, crec que és molt important. Vaig intentar crear uns personatges, especialment el de la germana, que és una germana que és molt favorable, és una germana que ajuda molt al Sam. De fet, és la que li tradueix la vida. Quan vaig llegir un dels llibres, que em sembla que era The Aspie Teen Survival, em sembla que era aquest llibre, vaig trobar una cosa que va ser molt important per crear el personatge de l'Iris, la germana, i el personatge de la Martina, que és que vaig veure que hi havia gent que tenia més facilitat que altra per entendre's amb la gent que té síndrome d'Asperger. Això no és estrany, clar, tots tenim més facilitat per entendre's amb un tipus de persona o amb una altra. Però explicava les característiques de la gent capaç d'entendre's amb algú que té Asperger. I són gent tolerant, són gent extrovertida, o sigui que una mica la feina la fan ells, perquè l'Asperger és més és poc donat a comunicar i és més silenciós, callat, retret. Bueno, vaig anar apuntant aquestes característiques i va sortir l'Iris i va sortir la Martina, que no són ben bé iguals, perquè una és més naïf, la Martina és més ingenua, l'Iris és una noia molt aguda, una noia que potser ha hagut de créixer més, perquè de vegades quan en una família hi ha algun tipus de problema, doncs és possible que si el germà gran té algun tipus de problema, i en aquest cas bueno, les coses no se li posen fàcils a una persona que té Asperger, per tant és lògic que hagi hagut de passar per una sèrie de problemes el germà. I per tant, de retruc, la germana els ha viscut l'angoixa dels pares quan han tingut el diagnòstic, ha viscut segurament el dol que han hagut de fer tots, no? Perquè quan et donen un diagnòstic com aquest o semblant aquest, o és igual, la vida està plena de dols, doncs segur que els pares han hagut de fer un dol perquè no tenen el fill que esperaven tenir, i probablement ell mateix, el Sam, també ha de fer un dol. Tot això ho ha viscut l'Iris, i és clar, potser amb un altre tipus de personalitat doncs l'hagués deixat en un racó o l'hagués fet una ressentida, però l'Iris no és una ressentida, sinó que és una persona molt independent i molt aguda, i que és capaç d'ajudar en el Sam. Té sort, el Sam. I tant que sí. En relació a un altre dels aspectes que també a la novel·la, diguem, li dediques atenció, és el paper dels professors de l'institut, diguem, per no desvelar el final de la novel·la per si algú encara no se l'ha llegit, però diguem que també són particulars aquests professors, la seva posició tant en relació a l'acompanyament i a l'hora d'entendre i de poder fer un lloc a les particularitats del Sam en l'entorn d'un institut doncs, ordinari. Una mica també sabem, perquè doncs, també nosaltres hem fet feina i hem llegit en relació a tot el que doncs, tu, la teva trajectòria professional, tens molta vinculació també amb els mestres, amb tot el treball de suport i d'acompanyament en els docents, i ens agradaria que parlessis una mica d'això i de la importància que tenen a l'hora de poder pensar els seus alumnes des d'una altra, o fer una altra mirada dels seus alumnes. Sí, mira, jo he estat docent durant molts anys, de fet ho continuo sent, perquè primer ho vaig ser amb escoles, instituts, després vaig ser-ho a la universitat,
I ara la docència que faig és bàsicament tutories a casa amb gent que vol escriure. Però en tot cas l'ensenyament m'interessa molt i penso que els professors són, les professores són un element molt important en la vida dels alumnes. És, jo diria que un element gairebé tan important com la família. I per tant, amb tot el que això té de bo, perquè és clar, quantes coses no et salven, de la mateixa manera que abans deia que una família extensa et salva i que realment la família pot ajudar-te en moltes coses, també et pot espatllar moltes coses, però els professors també, els professors t'obren un món, t'acompanyen en moltes coses, fins i tot poden despertar-te una vocació. Vull dir que per mi el professorat és molt important, molt important, però precisament perquè és tan important crec que hi ha gent que no té consciència d'aquesta capacitat que té per influir en els seus alumnes i per tant crec que seria important que la tinguessin. És veritat que he conegut i he tingut jo professors meravellosos i al meu voltant en tinc, perquè tinc una germana, per exemple, que es dedica a la docència, és una persona esplèndida, però molt, moltíssim, i és una persona amb molta vocació. Però també és veritat que vaig a fer moltes xerrades a les escoles i instituts i fa tants anys que en faig, perquè fa 30 anys que m'hi dedico des de que escric, que em dedico cada any a fer unes 30 o 40 xerrades. Clar, 30, 40 per 30 anys, Déu-n'hi-do les que són. I també he vist com ha anat canviant això, perquè potser abans trobaves més professors vocacionals i ara em trobo que potser no n'hi ha tants de vocacionals, que els que són vocacionals són magnífics, però també n'hi ha d'altres que sembla que estiguin allà perquè no han trobat una altra cosa per fer. I clar, això sí que és terrible, perquè aleshores no contactes bé amb els alumnes. Però d'altra banda, és veritat que hi ha un professor particularment que és un professor que no s'entén bé amb el SAM. Jo crec que és important que el professorat tingui consciència, que tingui no consciència, sinó que tingui informació respecte a aquest tipus de trastorns, la síndrome d'Asperger o els TDAH, el que sigui. Crec que és molt important que en tinguin perquè en la mesura en què ho coneixes, ho entens o ets més capaç d'entendre-ho. Clar, si tu veus un nano que es posa a cridar de sobte o que és incapaç de controlar-se quan algú fa molt soroll, penses que és un mal educat i l'enfums fora de classe i l'únic que fas és agreujar el problema. En canvi, si tu entens aquesta reacció, ets més capaç d'ajudar-lo. L'altre dia, per exemple, vaig anar a fer una xerrada amb un institut i això parlava de com del meu procés de creació, però vaig aprofitar, com deia abans, per parlar del rastre brillant del cargol. I quan vaig acabar, em van venir a donar les gràcies dos o tres professors i em van preguntar si m'ho havia preparat amb la tutora d'un dels cursos. Dic, no, per què? Diu, perquè tenim un alumne, així com tu has dit, i clar, ha anat molt bé per tothom. Bueno, després em va acompanyar un dels professors, el professor d'Educació Física, a la estació i pel camí m'explicava que per ells havia estat una cosa nova, que no sabien res de la síndrome d'Asperger, que tenien aquest nano, que hi havia hagut d'anar un psicòleg a explicar-los. I llavors em va dir una cosa que em va aterrar, perquè em va dir que el psicòleg els havia dit que poden tenir brots psicòtics. I jo li vaig dir, home, sí, igual que els neurotípics. És a dir, no vol dir que perquè siguin Aspergers hagin de tenir brots psicòtics. També els neurotípics podem tenir brots psicòtics, però cap psicòleg va per la vida dient-te, aquests nens que tens aquí al davant, alguns poden tenir brots psicòtics. Clar, si us avisen d'això, us estan esbiaixant. I aleshores, quan el nano us posa a cridar, us penseu que té un brot psicòtic. Dius que no l'entenem. Dic, clar, perquè té reaccions diferents, però no vol dir que siguin brots psicòtics. I arrel d'això pensava, uf, és que falta molta educació, molt transmetre coneixement, això vull dir, perquè el professorat tingui clar què pot fer, què no pot fer, com pot interactuar amb aquests nanos, amb aquests o amb qualsevol que tingui algun tipus de discapacitat o de dificultat. I per últim, ja per acabar amb aquesta pregunta, jo aquí tinc una de les meves llibretes d'arguments, que així és com preparo jo les novel·les abans d'escriure-les, i tinc una columna que va sortir en un diari, el diari Ara, i que és d'un senyor que escriu habitualment, que és professor. Sabeu que el diari Ara té unes pàgines sempre dedicades a l'ensenyament. I aquesta columna es titulava Aspergers a l'aula. I jo quan la vaig llegir se m'han posat tots els pèls de punta. Perquè era d'algú que evidentment no entès res dels Asperger, no entén, bueno, i ho diu clarament, no entenc què hi fan a l'aula, no entenc per què els hem d'aguantar,
És clar, a mi aquesta columna em va portar a fer un perfil d'un professor de la novel·la. Ara entenem a l'Ivan. Gràcies, Gemma. Si us sembla, si voleu preguntar-li alguna cosa, la gent que està des de casa també, introduir alguna pregunta. Si no, voleu fer alguna pregunta? Espera, que baixarem. Bona tarda. En primer lloc que ens presentem, nosaltres som professors d'un col·legi de Tarragona i la veritat és que jo vaig fer l'assignatura de Rosa Maria i de psicopedagogia i començant el nou semestre vaig veure l'opció de participar en aquest debat, no coneixia el llibre i estem llegint el llibre, encara no l'hem acabat. Per tant, gràcies abans quan has dit no desvelaré, sí. Però ens va interessar perquè vam comprar el llibre i vam començar a llegir-lo i vam dir, vinga, si realment és interessant per nosaltres, com a professors anirem. I ens va agradar perquè llegim, cada cop hi ha més casos d'Asperger, almenys a l'aula sí. Ens arriben més casos, i les descripcions que veiem, estem a la Comissió d'Atenció a la Diversitat i treballem junt a l'EAP, les descripcions que veus del psicòleg o de professionals del tema, de vegades estan molt bé però són molt, com molt esquematitzades i de vegades a un professor o a una persona de peu qualsevol ens agrada algo més intel·ligible, no? més d'anar per casa per entendre. I el fet de com es descriu el personatge ens feia veure realment els nens que havien conegut que tenien aquest síndrome i veure que realment les coses que feien ells eren coses bueno, normals amb el síndrome i connectar molt més amb ells. També abans ho comentàvem, no? Que ens havia sorprès molt, no? Que el punt de vista del neurotípic, no? Perquè de vegades les persones fixem el punt de vista des de nosaltres i només veiem que l'altra persona és diferent. No diem, sí. No, és que aquest és diferent, aquest és així, aquest és raro, i no. I si tu tens una visió més àmplia, pots veure que tan diferent sóc jo com és ell, com qualsevol persona. No? I el fet de, bueno, que no, mai a lo millor t'havies parat, jo per exemple no m'havia parat a veure bueno, que també estem els neurotípics, no? Que naltros, no? I ens donava una visió de com ells també ens poden veure i també t'ajuda molt a veure a com tractar a una persona, com et veu l'altra persona per com tractar-la. Mm. Bueno, estem llegint el llibre però ens ha sorprès molt que és una... De fet, ho hem recomanat al col·legi per poder passar el llibre al professorat perquè sí que és veritat que costa, si no entens realment un trastorn, com poder tractar a la persona bé, no? I bueno, ens agrada el que esteu comentant ara perquè ens fa veure més aspectes interessants per animar-nos a la lectura. Moltes gràcies. Doncs gràcies. Jo volia demanar-te que diguis la teva opinió pel llenguatge que fas servir. Entenc que quan parlem de neurotipisme que hi ha certa referència al model de la neurodiversitat darrere d'algunes de les coses que dius. No? Aquesta idea de que bueno, de l'Asperger i tot l'autisme no deixa de ser una diversitat neurològica, demostrada més com un altre funcionament neurològic, i que per tant requereix diguéssim d'una sèrie de qüestions d'accessibilitat i accessibilitat igual que ho requereixen altres diversitats, no? I que és legítim apel·lar a una despatologització de l'autisme. Dit tot això, si pots fer, ja has dit alguna cosa, però si pots fer una valoració de la distància que hi ha avui entre el plantejament escolar, la formació escolar dels mestres i no, aquest tipus de discursos sobre la neurodiversitat que ens estan arribant ara tot just, no? Que realment no són coneguts, però que realment jo entenc que tu has fet una recerca a base de lectures, no? I t'has format en aquest camp.
Si pots fer una valoració de com està el professorat avui en aquestes qüestions, sí que has dit alguna cosa, però sí que em semblaria important, no?, incidir en això que has comentat, no?, de formació, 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 llegir, sobretot els propis Aspergers que estan explicant coses. No? Sí, clar, jo no conec prou bé els programes de la universitat i per tant no m'atreveixo a dir, doncs, què s'hauria de fer, però sí que veig el que passa a les aules i sí que veig que de vegades és possible que la formació que rebin no sigui tota la que es necessita en aquests moments per fer un abordatge a les aules. Per tant, sí que crec que seria important la formació en aquest sentit i tenir una mentalitat oberta a l'hora de posar-se a fer classes. El que passa és que jo crec que estem en un moment molt complicat. Vull dir que justament ho estem parlant en un moment en què hi ha moltes retallades, en què la gent està molt, molt desanimada respecte a la seva feina. Vull dir que estem en el pitjor dels moments per demanar molts canvis, no? Sí, no, probablement, o sigui, probablement imagino, no, que no tot cau de la responsabilitat del mestre que està en l'aula, perquè no és just, no? I que realment el plantejament ha de ser un altre, que vagi més enllà, que tingui a veure amb la col·laboració, amb el treball en xarxa, amb una altra manera de pensar la docència, no? Però que probablement, doncs, hem de poder-hi donar voltes, perquè jo entenc que part del que planteges en el llibre té a veure justament amb una experiència teva poc agradable al voltant de la inclusió de la diversitat en una aula, no? Sí, per exemple, una de les coses que sí que et diria és que, per exemple, aquesta persona que tenim a prop, que tinc a prop amb síndrome d'Asperger, van haver de buscar una escola ordinària, perquè té un nivell d'intel·ligència no només normal, sinó per sobre del normal, però malgrat que en els idearis d'escola, quan tu entres a les webs, diu escola inclusiva, atenció a la diversitat. Després, quan es presenta la criatura i diuen és síndrome d'Asperger, no el volen. I això a mi em sembla que és gravíssim, però això està passant a la nostra ciutat. Vull dir que no sé si perquè la gent està molt cansada de problemes, no sé si perquè no hi ha prou recursos, no sé si perquè no hi ha prou informació, però esclar, no és veritat que les nostres escoles siguin inclusives, cada vegada ho són menys. I la gent es treu de sobre els nens que presenten algun tipus de necessitat especial d'aprenentatge. Bé, mentre la gent s'anima a fer les seves aportacions, que no tenen per què ser preguntes, sinó reflexions, aportacions sobre el que estem tractant aquí, volia encetar un altre tema, i hem fet alguna referència potser, però agafem-lo més més troncalment, no? Un aspecte que constitueix, per una altra banda, un dels elements fonamentals en la novel·la, l'ús de les noves tecnologies. Volia fer res, citar tres cites d'en Sam en una mateixa plana, pràcticament, no? Ell diu, els ordinadors m'interessen més que res. Hi ha vida fora d'internet? Més endavant diu, estic fent primer de batxillerat, tecnològic, evidentment, i la meva intenció és anar a la universitat a estudiar telecomunicacions. I finalment, diu, també en aquest mateix moment de la novel·la, la gent no està gaire interessada a tenir relació amb mi. Sort que internet existeix. A propòsit d'aquestes cites, volia incidir en aquesta qüestió. Des de fa uns anys tenim al nostre abast un munt de recursos tecnològics que en el treball amb nens que estan dins de l'espectre autista ens ha proporcionat tot un conjunt de possibilitats en relació a la comunicació, en relació també a l'aprenentatge i que, per una altra banda, fins i tot per aquells nois més severament afectats, amb més dificultats de comunicació, d'interacció, de relació amb els altres, els ha proporcionat eines justament per això, per ajudar-nos
manifestar els seus interessos, les seves necessitats, per a poder dir alguna cosa. Tenim experiència de nens que no parlen, no utilitzen la parla per a comunicar-se, però que a partir de la paraula escrita ens poden dir algunes coses. Hem de ser molt sensibles amb això, en l'ús de les tecnologies, i alhora també d'estar al seu costat esperant també el que ells ens puguin anar dient a partir d'aquests recursos. Les noves tecnologies en la novel·la tenen un paper fonamental i bé, en Sam ens està dient per una altra banda això, em costa la relació amb la gent, però tinc sort també de que hi hagi internet. No? Sí, jo crec que les noves tecnologies tenen un doble full, no? Són molt bones per algunes coses i no tan bones per d'altres. Evidentment que el Sam, que té aquesta dificultat de relació amb els altres i que és incapaç d'entendre el to o la mirada, li és més fàcil comunicar-se per xat, perquè en el xat, quan tu estàs content, poses una cara de content i ell ja sap que allò vol dir content. En canvi, si li diuen, apa, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé, ell està pensant que li estan dient que ho ha fet molt bé perquè no entén el to. Per tant, li facilita les coses en Sam. És més lògic, d'acord amb la seva estructura neurològica, li és més fàcil pensar amb un llenguatge més de les màquines. Per tant, sí, en aquest sentit jo crec que les noves tecnologies són afavoridores, però també penso que les noves tecnologies, i penso no només amb tots els neurotípics, sinó també amb els nanos amb dificultats, amb TEA, per exemple, crec que els deixen una mica aïllats. Jo tinc una amiga que em deia, és que hi va haver un temps que el meu fill es va tornar autista, i jo li deia, no diguis això, el teu fill no era autista, el que passa que estava molt capturat per les noves tecnologies, i em deia, esclar, és que no es relacionava amb ningú, només estava allà a l'habitació fent això. Ho dic perquè jo veig que això els hi passa. Jo, per exemple, els meus nets i netes, abans, quan estaven junts, jugaven sempre. Ara, de vegades, els tinc a tots, cadascú amb la seva pantalleta. Clar, això és una mica un problema. Un altre problema que veig a les noves tecnologies i que penso que és... estic parlant de les coses negatives, però admeto que té moltes coses positives i que, per exemple, gent amb autisme que no té llenguatge implantat sí que és capaç de relacionar-se a través d'aquests programes que s'han fet ara amb tablets. Per tant, benvingut sigui. Però el que vull dir és que si tenen una part bona, també tenen una part dolenta que s'ha de, que hem de saber o que hauríem d'intentar que les criatures no es quedessin absolutament enganxades, i els adults, a les noves tecnologies. I em referia ara també no només a aquest aïllament en les relacions, sinó també a la fragmentació de l'atenció. Jo me n'adono que els nostres nanos, no, per exemple, estudien amb el xat del WhatsApp o del Messenger o del que sigui, o del Google, és igual, el que sigui, amb un xat obert, amb els cascos posats amb la música, i jo em pregunto si és veritat que poden concentrar-se. És a dir, crec que la concentració no és la mateixa. De la mateixa manera que crec, i això ho he experimentat en la meva pròpia pell, jo sóc una lectora voraç, sóc una lectora voraç i sóc capaç de llegir pàgines i pàgines sense cansar-me. Però és veritat que des que estic enganxada a Twitter, a les nits me n'adono que tuitejo i malgasto, bueno, també és una manera de fer coses interessants, però per mi malgasto un temps en el Twitter que podria estar llegint. I m'adono que, per exemple, a la gent li costa molt més, cada vegada li costa més llegir coses llargues. Per exemple, a la universitat, la gent que fa lletres, li costa molt llegir un llibre sencer, una novel·la, perquè la gent està molt acostumada a llegir tuits, coses de... Bueno, és més, cada vegada estic més convençuda que la gent, més que llegir, el que fa és retuitejar. De vegades tinc la sensació que internet és un lloc on tothom parla però ningú escolta, o on tothom escriu però ningú llegeix, saps? I això em preocupa una mica, em preocupa perquè jo crec que això sí que a la llarga tindrà un efecte sobre els nostres cervells són molt socials i els canvis en l'espècie humana s'han produït més en els últims segles per al nostre contacte amb els altres que no pas per modificacions biològiques. I aleshores penso,
com està modificant internet els nostres cervells, quin efecte tindrà. Segur que tindrà algunes coses bones, però d'altres dolentes segur. I per tant, jo crec que hem de vigilar amb aquesta doble... No sé, amb aquest... Sí, en relació a això, abans que se'n vagi el tema, tinc entès que, i comentat per persones amb síndrome d'Asperger que les noves tecnologies, diguéssim, han donat, els ha servit per fer un salt qualitatiu espectacular en les seves vides diàries, no? Justament perquè sembla que opera doncs, com una eina que fa accessible al món social. Sí. És a dir, no... és com, vindria a ser com una mena de procés invers al que plantejaves, no? Sí. Això per una banda. I per una altra banda, a vegades penso, tot i que jo també m'estic fent gran i també penso com tu, vull dir que és el primer que em surt, no? Però sí que a vegades penso que l'acceptació radical de la diversitat al final pues, té a veure justament amb entendre que efectivament són lícits funcionaments antisocials, del tipus que potser a priori valoraríem com a inadequats o com a no acceptables, no? Vull dir que en certa manera aquesta assumpció de la diversitat a aquests nivells entenc que també passa per aquí i entenc que passa com per acceptar que efectivament hi haurà persones doncs, que funcionen d'una altra manera que ens agradarà més o ens agradarà menys, no? I que a vegades potser és més honest entendre que potser ens agrada poc per aquests motius, perquè també som víctimes del normalisme, no? Sí. I tenir la possibilitat doncs, de poder-nos-ho treballar. No? Doncs sí, jo crec que tens raó, perquè a més aquesta manera d'entendre la normalitat, o d'entendre, per exemple, l'educació, això encara és una cosa més fàcil d'entendre, no? Estàs educat amb unes normes i quan estàs amb algú que no es regeix per les mateixes normes, per exemple la taula, et sembla inadmissible i en el fons és una convenció. Vull dir que et pot molestar que una persona doncs, no sé, es posi el ganivet a la boca per posar un cas o mengi amb els dits, però en el fons és una convenció i a tu et molesta, a tu, vull dir, et pot molestar profundament i per tant jo crec que sí que hauríem de i ho dic jo, que també em passen aquestes coses, no et penses que jo estic lliure del que estic dient, però és cert que penso que hauríem de ser més tolerants. O sigui, jo penso que és important la tolerància, sí. A veure, amb algunes coses soc absolutament intolerant, perquè si parlem de, per exemple, violència, soc tolerància zero. Però amb altres coses que no afecten el benestar de les persones, perquè mira, que un senyor mengi amb els dits o no hi mengi, no afecta el meu benestar. Ara, si em clava bolet, sí que afecta el meu benestar. Per tant, jo, el que no afecta el benestar dels altres, crec que s'ha de respectar, hem de ser tolerants. Voldria retornar en relació al llibre, l'efecte que ha tingut, perquè doncs, diguem que és un llibre que està circulant i que la gent ha pogut llegir segurament, quin efecte hi ha hagut en relació a associacions o a grups de persones amb Asperger? Si has rebut el feedback a partir de la lectura, quin és el retorn que et fan? De fet, m'han convidat a unes quantes associacions, algunes xerrades ja les he fet, d'altres encara les he de fer. M'han convidat a Manresa, m'han convidat a Terrassa, he d'anar encara a València, he d'anar a Andorra, he d'anar... No sé, m'han fet entrevistes, per exemple, a gent que té pares o mares que tenen un fill o una filla, o bé amb TEA, o sigui, bé Asperger o bé autista. I, per exemple, una de les coses que em deia l'altre dia una periodista que m'entrevistava, que em deia que el seu fill té 8 anys i és autista, i em deia que una de les coses que li havia agradat és que el llibre permet entendre com és un nano Asperger, però sense que vulgui dir que és un nen estereotipat, sinó que el sap més com ell és, perquè els neurotípics tampoc som estereotipats, cadascú de nosaltres és com és, i això em va dir que li havia agradat. Però en general, sí, el feedback que estic rebent és que els ajuda a entendre més els seus fills, les seves filles o els seus alumnes, o fins i tot entre els propis alumnes d'una aula, també. Però tampoc perdeu de vista que el llibre només fa 4 o 5 mesos que ha sortit i per tant encara no... Tens previst anar a fer alguna xerrada ja amb algun institut o...?
Sí. Perquè sabem que hi ha algun institut que també l'està proposant com a lectura. Sí, sí, sí que tinc alguna xerrada i aquest any sobre el llibre, però clar, encara poc, perquè quan els instituts van començar el llibre encara no havia sortit. Per tant, sí que en tinc dues de xerrades, o tres, però segur que serà l'any vinent quan hi haurà moltes més efectes. Sí, en aquest mateix sentit, i retornant al començament de la conversa, fèiem referència a l'altre text sobre el qual vàrem treballar a començament del semestre, Wonder, sí. I els paral·lismes que hi pugui haver, sobretot perquè arrel del que deies feia referència a la tolerància, i jo afegiria aquí també a l'acceptació de la diferència, perquè sí. És un aspecte que hem treballat sovint sí. En aquestes assignatures, és fonamental i és una de les qüestions que en aquests moments a nivell social probablement està més en boca de tothom, però que per una altra banda costa més de poder situar. Tant en Sam com l'August són nois que ens plantegen unes quantes preguntes, una de les quals és justament aquesta, com ens posicionem davant de les persones que són diferents? I quines conseqüències té també la manera com podem etiquetar, titllar la persona que no és igual al col·lectiu? Em resulta curiosa aquesta pregunta perquè aquesta persona, aquest nano que jo conec que té síndrome d'Asperger, va llegir Wonder i a mi em va explicar que era el llibre que més li havia agradat a la seva vida. És evident que el problema que té Wonder o que té l'August és un problema diferent. Justament l'August no té problema de relació social. El que passa que la relació social li estava dada perquè com que té un físic que tira enrere, no té aquest contacte. I en canvi un Asperger li passa exactament al contrari, o li pot passar, per exemple, el Sam és guapo, però no sap relacionar-se amb els altres. El cas és que és una persona amb Asperger ha viscut el rebuig que viu a l'August i aleshores pot entendre perfectament el dolor de l'August i pot dir aquest és un llibre que és el que més m'ha agradat a la meva vida. Jo quan vaig llegir l'August, que és un llibre que em va encantar realment, és un llibre emocionant, és un llibre que commociona, em va recordar que jo fa molts anys, molts anys, molts anys a la prehistòria de la meva vida, jo quan estava estudiant la carrera encara feia classes en una escola d'educació especial. En aquella època ara realment els nanos que són borderlines van a escoles ordinàries, suposadament, perquè després tenen dificultats per entrar-hi, però en principi van a escoles ordinàries, cosa que està molt bé. Però en aquella època no estava tan clara la cosa. I aleshores un grup de pares que tenien fills que eren borderlines van crear una escola, que era l'escola Xanfrà. Bueno, estic parlant de fa moltíssims anys, eh? I jo feia de professora a l'escola per Xanfrà. I allà vaig aprendre moltíssim. I vaig tenir un alumne que era com l'August. Era un nen amb un problema físic importantíssim. I llegint el llibre, me n'he recordat ell i me n'he recordat del rebuig que patia per part de tothom. I realment és una mica allò de la bava, allò del rastre brillant del cargol. Els nanos aquests del llibre se n'adonen quan es permeten anar més enllà de la cara tan estranya que té l'August, se n'adonen que darrere d'aquella cara tan estranya hi ha un tio fantàstic. I per tant, aquesta seria la idea, no? Ser capaços de superar aquesta por, perquè en el fons jo crec que és por, por de lo que és diferent, por de lo que no coneixem, que si ets capaç de superar aquesta por i t'aboques a veure què hi ha al darrere, trobes coses fantàstiques que no t'imaginaves. Què és el que els hi passen als nanos aquests de Wonder, que descobreixen que tenen un company fantàstic, però han hagut de passar un temps superant aquesta por de mirar-lo perquè els hi fa angúnia. Però jo penso que aquí també hi ha una part del treball del professorat per ajudar a superar aquesta por. Jo crec que és important, si el professorat té els recursos, que això també és veritat que els ha de tenir, té els recursos i té el coneixement del que és allò, pot ajudar molt més a tots els alumnes a entendre que la diversitat no és un inconvenient, sinó que pot ser una riquesa. És que en el fons és riquesa, la diversitat. Jo volia afegir això que estaves dient, que efectivament
la manera de treballar les pors és, jo crec que en primer lloc, podent-ne parlar. És a dir, perquè vull dir, probablement moltes vegades, com que no és políticament correcte a dia d'avui dir segons quines coses, no, es fa molt difícil afrontar determinades coses que ens passen als vàlids neurotípics al voltant de la diversitat. Llavors jo crec que és fonamental, especialment les persones que, doncs, que ja estem treballant amb atenció directa, no, que puguin d'alguna manera parlar de, doncs, del rebuig, del que genera la diversitat i la monstruositat en aquest cas, que és el que hi ha darrere d'algunes diversitats. No? Amb l'afany, diguéssim, de ser honestos i de poder anar més enllà d'això. No? Jo ho entenc com una qüestió important de cara, diguéssim, al que plantegem aquí a la universitat a vegades, no? Com a contingut, diguéssim, com a qüestions importants a poder abordar, més enllà de hem d'acceptar. Sí, hem d'acceptar, però és que resulta que tenim dificultats. Sí. Ens passen moltes coses, no? Les hem de poder d'alguna manera situar. Sí, és veritat que parlar-ho, per això deia que el professorat també ha de tenir recursos, perquè no és fàcil abordar-ho, com ho abordes, de cara al nano que té el problema, per no ferir-lo, però per entendre-ho i per poder ajudar els altres a superar aquesta por. Però és, jo crec que és fonamental parlar. Per exemple, jo si vaig escriure els primers llibres, aquests que us dic, per nanos més jovenets, va ser perquè vaig parlar amb aquest nano que tinc a prop, que té síndrome d'Asperger, i vaig dir, mira, estic pensant en una nova col·lecció de llibres i he pensat que potser un dels nanos podria tenir síndrome d'Asperger com tu, i em va dir, sí, fes-ho, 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 perquè és important que la gent ho entengui, perquè si la gent ho entén, les coses seran més fàcils. No sé si tenim alguna pregunta, no, la gent no s'ha animat a participar. Ah, perfecte. Bueno, és que pensant en el que deia vostè de lo important que és que el professorat estigui format, conegui, tingui recursos. Jo l'altre dia estàvem parlant un grup de professors, si també coincidíem amb això, amb els plans que hi ha, per exemple, per l'educació secundària i també mirant amb el SAM, no? Que de vegades dic, jo soc mestre i aleshores penso des del punt de vista d'un mestre, no? Però jo veig els plans d'estudis que hi ha i veig que el mestre té molta formació didàctica o bueno, on tenim una mica més i no tant de coneixements, i en canvi a l'educació secundària hi ha molt de coneixement però no tant. És veritat. I a mi em sorprèn que en una etapa de la vida tan important, tan delicada com és l'adolescència, que marca la persona i l'acaba de conformar, no? de formar, hi hagi tan poca formació pedagògica, formació... Jo, un professor que està a secundària, no? Un dia parlant em diu, és que si ho penses, després el màster d'educació secundària queda coix, no? Perquè no, bueno, sí que tens coneixements, però per abordar l'adolescència, no? Per tractar tanta diversitat que hi ha dintre de l'adolescència, perquè clar, qualsevol trastorn, per exemple l'Asperger, amb un nen de primària, per exemple, bueno, és un procés que s'ha de treballar amb la família, amb ell, s'ha de viure el dia a dia, però després quan són adolescents és diferent perquè ells són més conscients del seu, de la seva diferència, no? o de la forma de la dificultat aquesta que tenen de vegades per comunicar, per establir relacions socials. La família també és un problema una mica més gran per a la família. Els companys de classe, de vegades els nens a primària, i remarco que jo potser veig el punt de vista d'un mestre de primària i no, i potser qualsevol professor d'educació secundària em podria rebatir. Però jo crec que els nens de primària són més tolerants, més... No et pensis, sí, eh? No? Bueno, sí, Déu-n'hi-do. Sí. Però, per exemple, jo miro que a infantil tothom juga amb tothom, no? Per exemple, i no se fixen tant, no? Potser sí que els pares fiquen més mal any de vegades, no? A primària, bueno, ja se n'adonen més i ja van escollint més les amistats i pot ser algun nen que sigui diferent o ho té més difícil, però és que a la secundària és, ja ells escollen més, penso jo, no? I de vegades em sorprèn, no? Aquesta pobra formació que tenim els docents per afrontar la realitat del dia a dia, perquè dius, bueno, l'escola inclusiva és
un lema molt bonic, no?, pels col·legis, però si realment no estem preparats, no tenim eines, és una mentida, no? És com el tema del bilingüisme o de més, si realment no estem preparats i no tenim recursos, bueno, no estem fent res, no? I no podem ajudar realment als nens i a les famílies. Bueno, i em sembla que és veritat, no?, que tenim que estar constantment llegint, constantment coneguent. També li agrairia, si pot, que citi aquesta col·lecció de llibres on hi ha personatges d'Asperger, sí, més jovenets. És una col·lecció que es diu El Club dels Maleïts i té tres títols. Un és Maleïda Germana, l'altre és Maleïts Brètols i l'altre és Maleïdes Noies. Aleshores són tres amics. Un dels amics és el Marc, que és el germà d'una protagonista meva que ha sortit a molts llibres, que és la Carlota. La Carlota té llibres en què ella és adolescent i d'altres en què és més nena, però el Marc sempre fa de personatge secundari. I un dia vaig decidir que li creava una col·lecció pel Marc. I llavors el Marc està fent primer d'ESO i té dos amics molt amics. Un és en Lluc, que és un nen molt grassonet, que sempre es taca, molt intel·ligent, i l'altre és en Nil, que és un nano que té Asperger. I ell, el Marc, és un nano que li agrada molt jugar. I com que ara, quan arriben a primer d'ESO, ja no queda bé que juguin, doncs el veuen com un friqui. És a dir, que tots tres són considerats uns friquis i per això munten el Club dels Maleïts. De tota manera, si t'interessen també aquestes coses, aprofito per dir-te que tinc una col·lecció per nens i nenes petits que és d'educació emocional, que es diu La Fada Menta, que no sé si la coneixeu. La Fada Menta van fer unes pel·lícules de dibuixos animats que les va treure TV3 l'any passat i que em sembla que ara es podrà comprar aviat amb DVD. I són uns llibres per nens i nenes fins a 6 o 7 anys que estan pensats... Bueno, de fet, els vaig començar a pensar o a fer quan els meus nets eren petits i veia que tenien dificultats. I aleshores, a partir d'això, vaig anar creant uns contes amb una fada que no arregla les coses, no és una fada màgica, sinó que ensenya a pensar i a tenir criteri i a, quan tens un problema, mirar com el pots resoldre. No te'l resol ella per art de màgia, sinó que t'ajuda a resoldre'l. I aleshores hi ha doncs, contes com Soc un monstre, que és la profecia que s'autocompleix, o, per exemple, es necessiten petons per nanos que els hi costa el contacte, o La meitat d'en Jan, que és un conte que pretén dir que no hi ha coses de nen i coses de nena, sinó coses de persona, o, bueno, no sé, tracten diferents temes, no? La por, per exemple, la somatització. Hi ha un conte que explica, i aquest li vaig dedicar a un net meu que tenia moltes migranyes i en realitat estava somatitzant coses i li va anar molt bé el conte. I bueno, doncs, aquests contes d'educació emocional penso que també són útils per a l'escola. Perfecte, sí, és que de vegades és el que dic, no? Que també el dia a dia de cadascú és com ves, no? Però dius, estudiar una matèria és important, però després el conèixer-ho d'una forma més accessible, més senzilla, i que al mateix temps, de fet, quan jo vaig començar a llegir el llibre, perquè jo no coneixia molt a fons la seva trajectòria professional, jo pensava, segur que aquesta senyora és psicopedagoga, tal, per com descrivia i per com transmitia, i quan vaig veure bueno, tot el reconeixement que tenia d'escriptora, però que no era una psicopedagoga, no. Dic, no pot ser, no? Bueno, aleshores sí que ens interessarà i ens anirà bé per poder... Molt bé, de totes maneres, si entreu a la meva pàgina web, pujant gemalienes.com a Google, entres a la meva pàgina web i allà veus tots els llibres que tinc i bueno, estan descrites aquestes coses. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. Bé, més o menys anem arribant al tram final d'aquesta conversa. Perdó. En Sam se'n surt, podríem arribar una mica a aquesta conclusió. Expresso la meva opinió. Sí. Aconsegueix trobar el padrasta, desfà els malentesos amb la Martina... I... No facis cap spoiler. No, va, d'acord. Estàs en spoilers, d'acord. Eh? També la seva relació amb el pare doncs, va bé... Bé, no segueixo, però
Insisteixo en aquesta idea inicial, en Sam se'n surt. Recordo, fa pocs dies ens va venir a veure la institució on nosaltres treballem, amb la Rosa Maria, doncs amb nois amb greus trastorns del desenvolupament. Ens va venir a veure un xicot amb 24 anys, un noi amb síndrome d'Asperger, i va estar amb nosaltres durant uns anys, i ens va venir a veure, a saludar, i ens explicava, doncs, s'ha tret el carnet de conduir, té cotxe, està fent dues carreres paral·lelament, una de les quals en enginyeria electrònica, si no recordo malament. Té l'expectativa de poder entrar en el món de l'enginyeria vinculada amb el món de l'automòbil. Aquest xicot se'n surt, també. I la impressió que ens va donar és això, que ell està fent el seu recorregut a la vida. Probablement serà un noi amb una particularitat, sempre, segur, segur, és així. Però és un noi que està fent el seu itinerari i les coses li van bé. Hem de pensar també que cal acompanyar-los, que cal estar al seu costat, que cal fer suport en molts dels aspectes amb els quals anirà construint la seva vida, però bé, al costat d'altres nois que podríem dir no plantegen cap tipus de dificultat, perquè no, és un noi amb les seves característiques, les seves dificultats, les seves possibilitats, podríem dir, bueno, igual que altres nois que podríem dir que tenen un recorregut més normalitzat, però per què no? Ell té aquest i va fent el seu camí, i la impressió és de que li va bé. En altres casos potser això és més difícil, més complex, cadascú té el seu recorregut a la vida. Sí, però no pel fet de ser neurotípic tens assegurat l'èxit a la vida. Per tant, jo crec que és molt important el suport que reps. Vull dir que probablement aquest nano al que tu et refereixes ha tingut un suport, sigui quin sigui, el professorat, la família, algun professional de la psicologia, de la psiquiatria, com el SAM. Jo penso que això és important de dir-ho a les famílies, perquè hi ha famílies que encara els fa por els diagnòstics, els fa por tot el que sona psiquiatria, psicologia, està molt estigmatitzat en el nostre país. A mi és una cosa, no s'heu fixat en aquesta campanya que hi ha ara al metro sobre la malaltia mental, que diu tinc una malaltia mental, l'heu vista? Sí, és una campanya de posa-li cara que té a veure amb la invisibilitat de la malaltia mental. La voluntat és sensibilitzar, és una campanya una mica controvertida, però busquen que algun famós li posi cara, és a dir, surti de l'armari amb el seu diagnòstic psiquiàtric. No ho sabia. Bueno, en tot cas, jo cada vegada que la veig m'agrada, perquè jo penso, és un altre dels llibres que tinc pel cap, que un dia escriure un llibre sobre un problema mental, i penso que la malaltia mental està molt estigmatitzada i que la gent, quan li parles de psiquiatres o de psicòlegs o de medicació, no sé què, tothom es posa nerviosíssim. Jo crec que seria bo que la gent no tingués aquest tabú i que entengués que els professionals estan per ajudar, no vol dir que algú no et pugui fer més mal que bé, però en general els professionals estan per ajudar, i per tant que quan algú té alguna dificultat és bo que es deixi ajudar professionalment. I l'altra cosa és que jo crec que sí, que una persona que està treballada i que té uns objectius a la vida i tal, se'n pot sortir, encara que tingui una dificultat determinada, però no podem oblidar que la vida no és lineal i que hi haurà moments de baixada, i ja està, i que hi ha un moment de baixada que el tenim tots, bueno, doncs esperar a remuntar-lo i ja està, vull dir que sí, se'n sortirà, però tindrà moments durs, com tothom. Hi ha una frase que no vull acabar sense repetir-la, que descrius, m'agrada molt perquè dona comptes d'aquesta particularitat en la manera de ser i estar dels aspis, que és aquest estar en un no temps i un no espai. Sí. I em sembla que és una frase molt, molt rica en relació a la significació, perquè és veritat que el seu temps i els seus espais no són exactament com els nostres. No. I crec que hi ha aquesta feina que constantment ha sortit en la conversa d'avui, és com entendre aquestes particularitats, no per canviar-les,
sinó per poder-les acompanyar. I crec que algú d'això hi ha, no? Al voltant, la frase està en relació a aquest temps que ell necessita i aquest espai, no temps, no espai per recuperar-se, sí. Perquè és veritat que, diguem, l'exigència que ve de l'altre, per ella a vegades el sobrepassa. Sí. I necessita, doncs, aquests temps. Com poder col·laborar tots els que ens dediquem a això, a que aquests nois tinguin aquest no temps i aquest no espai? Jo crec que sempre estem girant el mateix al voltant del mateix, que és observar, i quan observes t'adones que coses que tu havies entès com, per exemple, que mal educat és aquest paio, no és que és mal educat, és que és la seva manera, o sembla tonto, no m'ha entès ara, i diu això, no és de tonto, és que fa un raonament diferent del temps. I el tema del temps és molt important. Perquè els cargols són lents, però en canvi són brillants. Aleshores, jo veig que crec que tot passa per tenir coneixement, estar avisat i observar i ser tolerant, perquè si observes amb una cuirassa dient «vaja, tonteries que fa aquest», però si observes amb una mirada oberta, per això els Aspergers s'entenen bé amb les persones més tolerants i més obertes i més extrovertides. Sobre això que dius de la tolerància, en realitat és una paraula que a mi no m'agrada perquè tolera el poderós, no? És a dir, és des de la suposada bondat, sí, de la normalitat, sí, que tolerem, sí, les diferències, no? I no m'agrada gaire, però bueno, sí que certament, o sigui, té a veure amb aquesta, diguéssim, sí, sí, convivència amb la diversitat i amb el propi qüestionament. És veritat que és una paraula desagradable nostres... perquè pressuposa, sí, que algú, sí, és generós amb l'altre, sí, però no és aquesta la qüestió. Però a mi m'agrada una frase, no... ara mateix no sé d'on te la vaig treure, no sé si era l'Àngel Riviere, o... però que venia a dir alguna cosa així de... Jo estimo el nen amb autisme per ser autista, no? Malgrat ho sigui. És a dir, estimo aquesta particularitat i m'agrada que sigui així, a més a, sí, més. Clar, això canvia de registre totalment, el tipus canvia de relació. Canvia totalment, sí. Sí, sí, totalment. Sí, i sí, realment, quan un potser s'aproxima des d'un altre lloc al tema de l'autisme, probablement es queda meravellat. És a dir, sí, quan tu ets capaç, diguéssim, de trencar amb segons quins esquemes mentals, és absolutament espectacular el que tu veus i el que ets capaç, diguéssim, de percebre. I probablement a partir d'aquell moment, bueno, doncs poques coses et poden semblar tan apassionants, sí, com són aquestes altres maneres de funcionar i de circular. Sí. Que a més, justament tenen la virtut de posar en qüestió aquestes convencions, aquest sentit comú que hem pactat, aquestes, sí, maneres més que qüestionables de funcionar que tenim els neurotípics. No? Sí, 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 exacte. Estic totalment d'acord. Sí. Hola, jo només volia fer una reflexió. Avui en dia la gent es basa molt en l'etiquetatge, jo crec que etiquetem massivament els nens. Llavors, és un tema que es parla molt, de l'Asperger, autisme, del TDAH, però em fa por també, no, que des dels mestres assumim el rol de qualsevol nen que tingui qualsevol diferència, etiquetar-lo, aquest nen té TDAH, aquest nen és autista. I crec que és una, a vegades, una arma de doble fil, no? És a vegades bo etiquetar-lo o fer un diagnòstic per poder ajudar-lo quan més aviat millor, però a vegades també és perillós etiquetar un nen i... perquè dintre de la nostra aprovació, atenent classes de 25 nens, és complicat també, és molt difícil atendre aquest nen amb les seves especificacions, les seves característiques, i arribar a tots és molt complicat. Crec, relacionat també una miqueta amb el que parlàvem abans, del projecte educatiu de l'escola, que moltes vegades és un paper de borrall, que no serveix de res, i relacionat també una miqueta amb el que hem dit abans de la vocació dels mestres, sí que trobem molts mestres que són molt vocacionals, que tenen moltes ganes, però avui en dia dins l'educació trobem molts mestres especialistes, molts mestres que passen per l'aula, i si un tutor, per exemple, és una persona molt implicada, que s'implica molt amb el nen, té moltes ganes de lluitar, però si tots no remem cap a una mateixa direcció, no? A vegades nosaltres atenem, o les tutories, tenim 12 hores en la nostra classe, no tenim... que potser l'ideal seria poder estar gairebé tot el dia amb la nostra classe perquè coneixem més els nens, coneixem les famílies, sabem on podem arribar amb un arribem amb l'altre, però avui en dia
amb les especialitzacions, no? d'educació física, anglès, les llengües, passa molta gent per l'aula. Llavors, el poder fer una conscienciació, no? a tots els mestres, un reconeixement, que dintre del mateix projecte educatiu que quedés molt més reflexat tot això i que gent com vostè o com gent preparada que pogués fer moltes xerrades, que pogués, no sé, poder arribar molt més a la gent i que això fos un aspecte, no només en l'aspecte de que aquí només estem dos, saps al que em refereixo, que és un tema que ha d'arribar molt més. No sé com s'ha de fer, per quin és el canal o quina és la via per arribar a tothom o que la gent segueixi aquest camí, tots remem en aquesta direcció. Només una petita reflexió. Dues coses, perquè n'has dit moltes i jo hi ha moltes que no puc opinar, però n'hi ha dues que sí que vull dir. Una és les etiquetes. És veritat que és un perill, però també t'he de dir una cosa, que per uns pares és tranquil·litzador quan els donen una etiqueta, perquè saben contra què lluiten, saps? Mentre no diagnostiquen, no saben on van. Però en el moment en què et diagnostiquen, els pares normalment se senten alleugerits. Per tant, les etiquetes tenen la seva part negativa, però tenen una part positiva important. I a més, pots llegir, pots entendre, pots ajudar més bé. I l'altra cosa que deies, això d'arribar a la gent, bueno, jo em trobo molt com que a mi m'interessa molt tota la qüestió psicològica. Tinc el rastre brillant del cargol, tinc en bitllet d'anada i tornada, que és sobre l'anorèxia, tinc, per exemple, llibres sobre la droga, tinc, per exemple, El final del joc, que és un divorci vist des dels ulls, és per adults aquest, però és vist des dels ulls del nen de 6 anys que és fill de la parella que s'està separant. O tinc un llibre per adults que es diu Atrapada al mirall, que és sobre violència de gènere, però violència psicològica, és una violència molt subtil. T'ho dic perquè jo m'adono sé que molts dels meus llibres es llegeixen a facultats de psicologia, perquè és més fàcil de vegades arribar a la gent amb una novel·la que amb un manual. I és curiós perquè jo, arrel d'això, no sé quan tindré temps de fer-ho, però m'agradaria molt preparar un curs de literatura i trastorns de la personalitat o dificultats d'aprenentatge i fer un curs que estigués basat, o sigui, que tractés diferents aspectes de psicologia, però basat en novel·les. Sí, per arribar, suposo, més a la gent que ho llegeix, no? Perquè sí. A vegades és molt feixuc, no? Llegir els manuals aquests, i sí, perquè tots hem estudiat manuals, assignatures, i a vegades se'ns fa molt pesat. I és, no sé, és una bona forma d'arribar a la gent. T'animo. El curs aquest, Gemma, és a dir, està pensat com per tu explicar des de les novel·les, des de les descripcions de les teves novel·les, les característiques de determinats trastorns? Sí. O bé està pensat per diguéssim, donar eines per l'escriptura literària? No. Estava pensat més aviat per gent que tingui interès en llegir. O sigui, a mi m'agrada molt fer cursos, faig cursos per ensenyar a escriure novel·les, però també he fet molts cursos per ensenyar a llegir, per treure més suc del que llegeixes. I això es pensava, ja fa temps que ho tinc, i tinc alguns apunts presos, perquè clar, hi ha llibres que són molt clarament sobre trastorns de la personalitat, doncs n'hi ha de molt clars. I sempre penso, podria fer un curs per gent que estigui interessada, serien lectors interessats en llegir més profundament els llibres, o amb gent que està interessada en qüestions psicològiques, que pot ser des de gent que s'hi dedica a gent que no s'hi dedica, però que té el mateix interès que tinc jo. Seria una cosa àmplia, no necessàriament per escriure. No, perquè per escriure ho monto d'una altra manera, dono un altre tipus d'eines. Bueno, jo destacar aquesta, justament, que entenc, si ho dic malament em corregeixes, que el registre literari el que permet és ser molt curós en els detalls, amb les descripcions, de manera que al final, el resultat final, tot i que té a veure amb un cas, i justament per això té un interès particular, perquè tu pots aprofundir a un nivell de detall que probablement el manual psiquiàtric a l'ús pues, no farà mai i tampoc li interessa fer-ho. Però justament des d'alguns sectors sí que ens interessen aquestes descripcions fins on faci falta, no? Sí. I amb totes la cura de detalls que sigui necessària per arribar a captar alguna cosa de l'ordre, del que és el que
com és aquella persona, en aquest cas amb nom i cognom, i fer una mini abstracció, si vols, a l'altre terreny, no? El terreny de les persones en general. Ramon, potser podríem estar o seguim parlant del llibre, de les coses que la Gemma ens ha anat aportant al llarg de la tarda, però bé, ens hem excedit moltíssim en el temps. Agrair-te una vegada més el que ens hagis dedicat aquest temps, agrair-te la novel·la, perquè realment per nosaltres pensem que també serà una eina que podrem treballar amb els futurs alumnes, tant en el màster com segurament en altres assignatures que cursarem. Per tant, doncs, agrair-te el que ens donis també més eines per poder fer arribar als nostres alumnes. I bé, doncs, tant de bo ens retrobem en algun altre moment. No sé si Ramon vols afegir. Potser doncs, insistir en aquesta qüestió. En Sam ens ha convocat aquí, hem fet una aproximació a l'autisme, als trastorns del desenvolupament des de la literatura. Hi ha hagut un recorregut entre això, literatura, psicologia, un munt d'aspectes vinculats doncs, això, al món de l'autisme, des d'aquesta perspectiva que ens has aportat tu, que ha estat excel·lent, amb un gran ventall de referències a altres textos, a l'art d'escriure, de llegir, i paral·lelament hem anat comentant també tota una sèrie de qüestions relacionades amb el tema de l'Asperger. Hem parlat doncs, de la importància de la família, de les noves tecnologies, de la importància de l'acompanyament, de les dificultats, de la diferència, d'aquesta mirada dels altres, dels efectes que això té en les persones amb afectacions. Crec que ha estat molt ric i que per a tothom, els que heu estat aquí, com els que de ben segur que ens han seguit des dels punts de connexió, doncs, ha estat molt i molt enriquidor. Per a nosaltres ho ha estat. T'agraïm la teva presència, com diu la Rosa Maria, de ben segur que ens podem retrobar. Aquest camí paral·lel, no?, entre sí, literatura i psicologia o educació. Sí. És segur un camí en el que ens podem anar retrobant en diferents moments. Moltes gràcies. Voldria, abans de finalitzar, agrair novament a tant a vosaltres que heu fet l'esforç d'estar aquí presencialment, també a tota la gent doncs, que ens ha seguit per streaming, i especialment a l'Assun i al Llorenç per l'esforç que han fet, perquè això que va ser una petició en principi que no sabíem si seria viable el que doncs, avui féssim aquest acte, gràcies a ells, gràcies al suport de la universitat, doncs, ha estat una realitat i pensem que doncs, també és de mereixer que els hi fem arribar aquest agraïment. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies a la Gemma per haver vingut. I moltes gràcies per haver-me convidat, ha estat fantàstic.